Ja estem així una altra volta, estem en el poble de Tavascan, en l'Alt Pirineu. Anem a començar una ruta que es diu La Porta al Cel. Però esta vegada anem a fer-la en autosuficiència. Tot dins de la motxilla, la tenda, els menjars, cassoles, foguer, tot. Esta volta pesa una burra la motxilla. Anem a començar ja cara amunt, que avui farem poquet, i a veure on plantem la tenda, iau. Avui és curtet. Doncs ja hem acabat la primera etapa, la que vos havia dit que seria tranquil·leta. Jo no sé com ho fem, però no ho acertem mai. Al final m'ho ha deixat 1.800 en uns 11 quilòmetres, ha sigut una bona palissa. Però bueno, ha valgut la pena. Mireu, mireu quin llac tenim ahir. Ara anirem a refrescar-nos un poc, ja per aigua, per al sopar. I sobretot, mireu quin refugi han trobat. Un refugi obert. Mireu allà darrere que xulo està. Ara vol mostre. A veure, Pepi. Anem a veure el refugi. Ahí tenim a Dani. Mireu que refugi més xulo. Tenim lliteretes. Un banquet. I una bota de vi. I hasta una bota de vi. Buah, quines vistes, tio. Brutal, tio. Brutal. Bueno, pues, ja han sopat i tot. Ha sigut un dia molt dur, entre la calor que ha arreat, la motxilla que pesava una burra i que el desnivell, al final, per 1.800 de desnivell, sol és des de les 3 de l'esprà. Ha sigut molt dur. Anem a tancar ja la porta i a descansar. Bueno. Bon dia, ja hem abandonat el nostre refugi on hem passat la nit. Anem a començar la segona etapa, que en teoria volem crestejar per allà dalt i anar a buscar la pica d'estats per a després seguir en la Porta del Cel, baixar al refugi de Pinet en França i ja anar mirant sobre la marxa l'hora que siga i anirem fent. Avui no tenim un lloc concret on quedar-nos. It's a price you pay when it comes to love, and we'll take.
Ja estem així en la pica. La Pepi està portant-se de categoria. Jo porto en quasi 1.400. La Pepi encara està forta. Ara anem a baixar ja cara a França, cara al refugi de Pinet. I ja veure on anem i a passar el dia. Bueno, està així la segona etapa. Comptàvem fer més, però ha canviat el temps. Això són els Pirineus. Has començat en un sol, patint per cremar-nos, i hem acabat amb boira, aigua... Només hem deixat la pica per a baixar el refugi de Pinet, que és este que veu ahí darrere. Moltíssima boira, aigua, perdent la senda. Bueno, ha vingut 3 o 4 vegades, s'ha fet molt dur. I com no millora, han decidit muntar ahí darrere les tendes. Ahí hi ha una, i ahí es veu l'altra. I encara que és pronta, perquè són les 3 i mitja, però han decidit secar-nos i descansar. Anem a per la matí més. Ara, en esta boira, no val la pena eixir. Bueno, pues ja estem així, els dos dits del sac. Avui, a dormir pronte i ja, demà els alçarem matí. Són quasi les 9 del matí. Pareix que per fi el temps dona una tregua i ja ens han fet l'ànimo. Anem a tapar-nos i anem a començar l'etapa. Avui tinc mania que gravarem poc perquè està el temps. Està millor que ahir, però no para de ploure, xispejar i molt d'aire. Fa un fred brutal. Bueno, anem a començar ja, que si no, no eixim. El pitjor tros. No he pogut traure la GoPro perquè volíem passar-lo a presses. Però mireu, ara es veu. Ahir es veu el refugi. I han baixat per ahir, un destrepe, eixa senda, i han cruzat el riu i el glaciar. I ara ja pareix que comencem a baixar per fi. És la una del migdia i no hem tingut més remei que tornar a muntar la tenda. Està caigant una aigua, han passat els colls granissants. No he pogut gravar res perquè no ens atrevíem ni siquiera a traure les mans. Ha sigut duríssim. La gossa està xopada, pobreta. No hem fet res. Han tornat a muntar la tenda perquè és que no ens atrevim ni a eixir. Tinc mania que anem a quedar-nos a dormir així una altra vegada i fins que no passi el temporal, ja si no eixim. Són les 3 del migdia. Pareix que dona un poquet de tregua al temps. Ahí típic on tenim la tenda. Estàvem pensant si desmuntar i fer marxa, perquè tenim ahí la frontera entre Espanya i França, però mireu. No sé si es pot apreciar que està tota tapada de boira. No sabem si plegarem, estarà tot a pam, ens costarà trobar la senda, una altra volta pluja... Cal dir que preferim descansar i demà de bon matí, estiga com estiga, sí que peguem a la reó. Val la pena, en estos casos, com així estem calentets, descansar ja. Pues bueno, com som cul de mal asiento, jo i el compañero han desmuntat el xiringuito. Està fent un poquet el sol. Anem a fer esta pujada i podem acampar. Més avant tenim un llac i si millora el temps, potser allarguem un poquet més. Però ara anem a tirar-li, però de calent. A la mà!
I així tenim la famosa pedrera, la frontera entre Espanya i França. Pareix infinita. Ahí tenim el companyero Dani que va en la pedrera i mireu, ahí tenim Espanya. Ara tota plena de boiro. ¡Son España ya! Pues ahí hem decidit acampar. I així tenim la tenda d'un companyer que han fet en ruta i ha decidit quedar-se en nosaltres. Este llac és un dels que donen antes del refugi de Sant Estat. Quedarem així i au. Pareix que per fi el temps comença a donar un poquet de tregua. A veure si puc veure-hi. Veu? Pareix que per fi al cap d'un dia dona tregua. Passarem així la nit i demà intentarem eixir matí perquè avui m'eixir tard. Vale. Ja està bé. Pues això, no amaina. Havia gravat dient que pareix que pinta bé, però són les 8 i mitja ensopat i fa un fred de por, no para de ploure, fa aire. Els Pirineus, a cada hora canvia el temps. Bueno, i el Dani que ja està fet un cuc. Bona nit. Bona nit i a veure si demà hi ha sort i fa millor temps. Bon dia. Són les 8 del matí. Estem ja desmuntant la tenda. Volíem eixir antes, però és impossible. Fa un fred, és impossible abandonar la tenda antes. Anem a eixir cara al refugi de Certascan i a veure si va tot bé i podem acabar avui. Ho anirem fent sobre la marxa. Ara va, anem. Estem fora del refugi de Certascan. Estem ahí en el pòrtic preparant l'esmorzar perquè el temps no dona una tregua. Fa 3 dies que no veiem el sol. I res, intentarem esmorzar, fer l'últim coll i acabar com siga. I mireu, mireu qui és l'amo dels Pirineus. Este. Este sí que li fa la mà a tot. Que ploga o que neve. Tenim el llac de Certascan. El més gran dels Pirineus. Ja estem entabascant, ja va acabar la volta. Al final, 4 dies han sigut de ruta. Hi ha hagut un moment que s'ha posat prou malament. Ha estat 2 dies que no hem vist el sol per a res, però bueno, al final s'ha aclarit i m'acaba bé. Avui un poc monòtono, una baixada molt llarga a última hora, però bé. Bé està, anem a dinar i a recuperar forces i hasta l'altra.